Doncs el títol de la presentació ja el veieu. Entre el pla i l'espai, la visualització. Reflexions sobre el bloc espai i forma. Sí? Estava practicant. He d'enfocar cap allà, no? El primer repte era que ens havien proposat una xerrada sobre aquest bloc, però que incorporés, que involucrés a professors de secundària i també a mestres de primària. I primer ho trobàvem que seria una cosa molt difícil. I seguim convençuts de que seria una cosa gairebé impossible si ho féssim sobre un altre tipus de bloc. Per exemple, sobre numeració i càlcul, imagineu les diferències que hi ha entre les activitats que fem de numeració i càlcul amb nens de primer de primària i amb nens de segon o tercer d'ESO, diguem. És radicalment diferent, no només els temes, sinó també l'enfocament, les nostres estratègies per treballar aquests temes. Però hem vist que nosaltres, si fèiem un enfocament d'aquest bloc a partir d'activitats, trobàvem punts en comú que potser fins i tot les mateixes activitats es podien treballar amb diferents graus d'aprofundiment o diferents tipus de preguntes o diferents preguntes nostres que fessin que treballés tant un alumne petit com un alumne més gran. Per tant, el primer que vam fer és anar al Diari Oficial, a l'Ordenació de l'Ensenyament, a veure què diferències hi havia entre el que demanava com a estructuració del contingut d'aquest bloc, tant per primària i per secundària. I l'única diferència que hem trobat és això que està entre parèntesis. O sigui, en una està el coneixement i l'anàlisi, i l'altra està només l'anàlisi. Però aquesta és l'única diferència que hi ha. Després tot l'altre és exactament igual per primària que per secundària. Com veieu, clar, un bloc sencer primària i secundària és impossible d'abastar en una xerrada d'una hora i quart. I per tant nosaltres hem fet una tria, una manera d'enfatitzar més els punts 1 i 4 d'aquest llistat. Treballarem més sobre la idea i les propietats de figures de dues i tres dimensions i sobre la utilització de la visualització i els models geomètrics per resoldre problemes. El que diu el títol, entre el pla i l'espai, la visualització. D'acord? Un comentari més. No, estic bé. És que l'associació aquesta entre les paraules de la geometria i l'espai i la forma, simplement fer un comentari molt per sobre, i és que nosaltres entenem que l'espai i forma té com un recolzament molt, molt fort sobre la geometria, però és més que la geometria, no? Involucra coses de mesura, que com veurem en la xerrada d'avui, que hi ha molts moments en què calculem àrees, que calculem volums, i també la visualització, que no és pròpiament geometria, i també sobre qüestions d'àlgebra. En algun moment esmentarem alguna cosa relacionada amb un problema d'un triangle, però per trobar el vincle, penseu simplement en el teorema de Pitàgores. El teorema de Pitàgores està amb un peu en cada una de les dues bandes. El que és més important del que intentem presentar avui és la possibilitat que té aquest bloc de treballar a partir d'activitats. D'acord? I aquestes activitats són molt flexibles, no només per treballar a tercer de primària i a sisè de primària i a segon d'ESO, sinó també per atendre la diversitat en l'aula, perquè tenim alumnes que poden atacar la mateixa activitat amb diferents graus d'aprofundiment. Per tant, nosaltres farem una presentació on treballarem en base a tres activitats. Una activitat que està més relacionada amb el pla, que és aquesta activitat de construïm o dibuixem polígons, una activitat que està més relacionada amb l'espai, que és aquesta de preguntar-se si hi haurà algun poliedre que tingui més cares que vèrtexs, i la relacionada amb visualització és la pregunta que genera una activitat, que és quines fotografies tiraries per descriure aquest objecte. Doncs entrem directament en matèria.
I David començarà comentant una mica la primera activitat, que és aquesta de construïm o dibuixem polígons. Una qüestió que he de dir, com veieu, estan gravant la presentació i es penjarà en el CreaMat la gravació i, a més, el PowerPoint aquest. O sigui que no cal que prengueu notes a tot moment. El que sí és que no estarà penjada fins d'aquí a un mes, perquè estarà, com sempre, després de que el fem per últim cop. I aquest últim cop crec que és el 16 de maig, no? Molt bé, doncs ara em callo i dono la paraula al David. Bé, començarem per la geometria plana. Encara que aquestes tres paraules que surten aquí, els prototips, les etiquetes i les definicions del diccionari, també es podrien extendre a la geometria de l'espai. Diu geometria plana fins ara i la idea és que quan fem geometria plana el que fem és treballar en prototips, és a dir, parlem dels quadrats i dibuixem un quadrat i aquest quadrat el dibuixem sempre paral·lel a terra, no sigui que no caigui. Les rectes paral·leles sempre són dues, mai en dibuixem tres, i els trapecis, per exemple, sempre estan aixarrancats. Però et resulta que el de la dreta, que també té dos costats paral·lels, acostuma a no sortir. És clar, això fa que els nanos identifiquin aquestes paraules amb un únic model. Llavors, des d'aquest punt de vista, la proposta, que anirà més endavant, és que hauríem de treballar una mica més enllà dels prototips. La segona qüestió és que aquests prototips generen unes etiquetes, triangle equilàter, triangle rectangle, hexàgon, etc. I aleshores la gran activitat consisteix en associar les paraules amb els objectes. I, finalment, a més, hi ha unes definicions. I resulta que ara que jo sé que aquest és un triangle equilàter, aleshores aprenc que el triangle equilàter és el que té els tres costats iguals. I aquesta definició és única. Però, és clar, si tu dius el triangle equilàter és el que té els tres angles iguals, aquesta també és bona. Aleshores, és clar, definicions solament hi ha una. I si la definició fos té els tres angles iguals, que tingui els tres costats iguals, seria una propietat. I si no, aniria al revés. Per tant, volem escapar-nos una mica d'aquesta jerarquia per manipular bastant més les figures, per jugar amb elles, etc. Per exemple, amb l'exemple de les paral·leles, ha preguntat a nanos una cosa que vam llegir, entre aquestes dues d'aquí, dies quines són paral·leles i quines no. I els alumnes deien que aquestes sí, però... Què fas? No t'entenc. Que parlis en el micro. Sí, però jo no puc moure el... És que m'organitza la vida. Bueno. És que el Joan em fa senyes. Bueno, aquestes dues i aquestes tres. Doncs aquestes són paral·leles i aquestes no ho són. Perquè, clar, perquè n'hi ha tres. I això és una mica el que generem amb aquesta geometria així. També vull dir que encara que posi ara, aquí parlarem de geoplans i aquí parlarem de tires de Meccano per construir polígons, i això ja surt en un llibre de l'any 1949 de l'Emma Castelnuovo. El que passa és que han canviat les dinàmiques. O sigui que farem un viatge una mica entre el que es porta ara i les coses d'abans que valen la pena. Doncs, dels prototips, què podríem fer? Crear un univers de figures. Una de les coses que no farem amb aquesta presentació, per falta de temps i sobretot perquè la majoria de gent ja ho fa, és la idea aquesta de dir, bueno, anem a fer connexió amb la realitat. I què fem? Demanem als alumnes que, amb geometria plana, potser no tant, però com que vivim en un món de tres dimensions, que surtin al carrer a buscar formes i aleshores que et portin o capses o envasos o coses d'aquest tipus i les porten a classe. Aleshores et porten des de pots fins capses de sabates i llavors tu fas un univers de figures de tres dimensions. O sigui que normalment comencem per les tres dimensions i després quan les estudiem i mirem com són aquestes, diem, ah mira, doncs aquesta capsa, aquesta cara és rectangular. És a dir, la geometria plana apareix a partir de la geometria de l'espai. Llavors anem treballant amb això i en cert moment veiem que n'hi ha uns, allò a primer o a segon, que n'hi ha de primària, que n'hi ha uns que rodolen i uns que no, i aquesta és una primera classificació entre poliedres i cossos rodons, etcètera, etcètera, anem treballant amb això. Un exemple, per exemple, és si ens porten aquesta figura. Aquest espai està, com es diu, promocionat per Nespresso. Ens porten aquesta figura i en cert moment, esclar, què fas? Aquelles etiquetes que ens apreníem de memòria ens serveixen per dir, bé, això és un prisma, però esclar,
És tan prisma com la caixa de sabates, que és completament diferent. I és tan prisma com un llapis, per exemple, que no té punta, però aquest prisma és hexagonal. Llavors dic, molt bé, si jo ara, i aquí vindria la idea aquesta de dir, ara que ho sé, de què ens serveixen les etiquetes? Home, les etiquetes serveixen per comunicar. I com que serveixen per comunicar, aquí ja diu eines per comunicar, si jo vull que em facin un monument al Nespresso, truco amb algú i li dic, mira, vull que em facis una peça de fusta que faci, que sigui un prisma de base quadrada i de manera que l'aresta bàsica sigui 3 centímetres i cada alçada faci 22 centímetres. Aleshores, me l'envien i me la fan. El que passa és que, esclar, a mi les caixes de Nespresso anava a portar a la plena però volia fer un cafè i s'havia acabat, m'ha quedat tallada. Aleshores, és clar, això és un prisma per a un alumne? És complicat. Doncs dius, bueno, un prisma què és? Hi ha rectangles, així als costats, dit amb llenguatge d'aquest d'estar per casa, però clar, si jo agafo i el deixo caure, resulta que dic, ah, mira, doncs això també és un prisma, perquè resulta que té una base, no és un paral·lelogram. Trapezoidal. Sí, és una base trapezoidal, i aleshores puc dir, és un trapeci rectangular que fa tant d'altura, tant la llarga i tant la curta, i puc demanar-ho així. Una altra manera de demanar-ho és fer una fotografia des de dalt o el dibuix des de dalt, que veurem quadrat, el dibuix des d'un costat i el dibuix des d'aquí. I ens n'anem a la representació. I això seria el que la Cecília deia de la geometria de l'espai, la geometria plana i la visualització que serveix per lligar les dues. I l'última, aquella cosa tan tonta dels desenvolupaments, que una de les maneres de fer-ho és talles per aquí i aleshores poses el desenvolupament i dius, mira, vull una capsa com aquesta, posant les mides. Doncs una mica això, des de que comences a primer segon fins que vas tirant amunt, és el que va acompanyant la geometria. L'exercici quasi bé sempre és el mateix, però és clar, fes-ho amb un con. Un con és bastant més difícil de dibuixar el desenvolupament. Llavors, treballem amb un univers per figures, les etiquetes serveixen per comunicar, i què passa? Que quan veuen un seguit de figures, ells veuen quines propietats comunes tenen i a partir d'aquí posarem els noms. Comencem per un material manipulatiu, el tangram. El tangram aquest crec que no sortia al llibre de la Castelnuovo, bueno, segur que no, fixeu-vos que serveix per fer figuretes, però per l'altra banda també ens permet fabricar polígons. Doncs molt bé, fabriquem primer polígons, un cop els tinguem els anem retallant, els anem guardant i després ens serviran per fer classificacions. Una altra cosa que podem fer és que aquesta fabricació de polígons, en lloc de ser unes plantilles o unes figures que han de descobrir, és agafar dos peces i de dir, amb aquests dos triangles, quantes figures diferents puc fer de manera que els costats coincideixin exactament un amb l'altre. És a dir, que aquest costat d'aquí no el puc posar sobre aquest costat d'aquí. I fixeu-vos-hi que ens en surten tres. La que seria posant els dos així, perquè hi he ajuntat aquests dos, i aleshores amb quin altre costat puc treballar? Amb aquest. Amb aquest ja no em caldrà perquè són iguals. I per tant, si jo ajunto aquest amb aquest, em pot sortir un triangle, però si els ajunto així, em pot sortir un romboide. I a més estic segur que no n'hi ha cap més perquè he fet totes les possibilitats. Hi ha una cosa divertida a fer aquí, que és, un cop heu fet això, i això entraria dintre pensament matemàtic a l'hora de fer geometria, és, encara que de triangles només n'hi ha dos de la mateixa mida, se'n posa un altre i dius, molt bé, i amb tres quants? La majoria de nanos agafen aquests d'aquí, els desfan i tornen a començar. I fixeu-vos-hi que aquí dius, aviam, si amb dos, utilitzant-ne dos, ens surt aquesta figura, aquesta i aquesta, l'únic que m'he de plantejar és dir, la tercera, a on la poso? Llavors estem convertint la geometria una mica en un ambient de resolució de problemes. I fixeu-vos, esclar, com que aquest costat d'aquí és igual a aquest costat d'aquí, només la puc posar d'aquesta manera, si la giro em donaria la mateixa figura així amb els quatre costats, per tant d'aquí me'n sortiria una més. Me'n vaig al segon i no us penseu que en surten masses més. Quantes en surten? Tres més, perquè aquí puc posar una curta aquí, una llarga aquí, aquesta li puc donar la volta, i aleshores, diguem-ne, podem fer treballs d'anar jugant amb això, i a més anar dient, bueno, i aquest polígon com es diu? Etcètera, etcètera, i anar tirant endavant. L'altra qüestió és agafar el tangram i anar al revés. És a dir, bueno,
a veure, anem a construir triangles, anem a construir rectangles, anem a construir quadriláters. I aleshores aquí portem l'exemple dels triangles. Fixeu-vos-hi que aquests triangles, la diferència... Primera, ens surten tots rectangles. Una de les preguntes que podríem fer és, pot sortir un rectangle octosangle, un triangle octosangle, pot sortir un triangle acutangle? No hi ha aigua. No. Bueno, què hi farem? Parlaré més baix. Aleshores, fixeu-vos-hi que ens van sortint... Vols que pari? No. Ens van sortint triangles de diferent àrea, però a més, fixeu-vos-hi, aquest té àrea 1, aquest té àrea 2, aquest té àrea 4, aquest... 8. 8, aquest 16, no, sí? Sí. I aquest... 9. I aquest 9. Però, per altra banda, el mateix triangle es pot fer de diferents maneres. És a dir, aquí estàs treballant tota la qüestió de composició, descomposició de figures, i després, vale, ara anirem a construir rectangles. Què fem amb els nanos més petits? Doncs, en lloc de fer que ho facin imaginant la figura, els hi donem les plantilles a mida, i aleshores ells ho van omplint com si fos un puzzle, i un cop han acabat, aquí sí que ve la qüestió difícil. Han de traspassar sobre paper la solució. És clar, posar-la més o menys a la meitat, marcar la ratlla, si se'n van a l'altra banda de la taula i han perdut totes les orientacions i aleshores es perden. És a dir, nosaltres estem creant un univers de triangles per després continuar fent això. Puc fer un comentari? Aquesta activitat, almenys la de trobar tots els triangles, jo la faig amb alumnes de primer i de segon d'ESO, molt sovint, i és molt clar que troben els tres primers, òbviament, perquè són tres peces del tàngrem i per tant les troben facilíssimament. La quarta ja també la troben perquè tenen els dos triangles ahí, perquè ja quan entenen el tàngrem, ja, diguem, en la mateixa figura de la caixa ja apareix aquest triangle. Després li costa una mica més, però troben la de àrea 16, diguem. Àrea 16 sempre i quan hàgim agafat, com diu el David ha agafat el triangle petit verd com àrea 1 i a partir d'ahir podíem construir. Podia ser qualsevol que es pren com a unitat. Però quan passa això, troben molt fàcil totes aquestes en què el triangle, diguem, és molt, molt fàcil fer una part i una altra, aquí una part i una altra, però aquest és difícil de trobar. Però justament, diguem, la idea aquesta és molt important, no? Perquè és preguntar-li, a veure, hi ha un mes i no sé què, i a veure com el fem, i podem donar pistes. Mira, jo vaig fer servir tres triangles i un paral·lelogram, per exemple, podem fer com a pistes, no? Hi ha moltes maneres de pistar aquesta part per trobar la solució. I és un exercici que s'ho passen bé els alumnes, i ja us dic, és un material que moltes vegades a secundària no el fem servir perquè pensem que és de nens petits. Però és un material que és molt fàcil de treballar, perquè o el comprem, o està en l'institut, diguem, o el podem fer en paper, no? En paper de revista, si voleu, perquè tingui una mica de color, o si no, que hi ha applets que permeten, diguem, manipular-lo. I si tenim una pissarra digital, molt millor encara. Perquè tota aquesta reflexió de per què, per exemple, entre el quart i el cinquè, potser fins i tot pensaven que eren iguals. Però si treballem en una pissarra digital, entre el quart i el cinquè, fem un, el resseguim el contorn, eliminem les fitxes, portem les altres fitxes i veiem que en realitat no són iguals. I per tant fem un treball de comparar dues figures sense entrar a la mesura o als temes d'àrea. I aquest està fet amb el... Tota aquesta imatge està fent amb l'applet del Mati, no? d'una pàgina web que té un tangram, diguem, que es pot trobar si entreu a l'Espai Jordi Esteve, i aquest és la primera propaganda de l'Espai Jordi Esteve. L'Espai Jordi Esteve, que és el grup de materials manipulatius en el que treballem el David i jo, entreu, busqueu Tangram entre els materials i teniu un enllaç de seguida a aquest tablet perquè pugueu fer servir. Encara que fent geometria, el lligam amb la mesura és molt, molt directe i a més ens dona moltes oportunitats. He parlat àrea del triangle aquesta.
Si agafem com ara l'àrea del... Perdó, com unitat de mesura el triangle. Si agafem com unitat de mesura el quadrat, doncs resulta que aquest, l'àrea és 8, 4. Perdó, l'àrea és 4, i l'àrea d'aquest és 4 i mig. Per això es veuen bastant iguals, però realment va així. I si tu agafes i te'n vols anar a fer fraccions i dius l'àrea del gran és 1, aleshores, a l'hora d'expressar-lo de més, aniràs amb un mig, aniràs amb un quart, aniràs amb un vuitè. A més, és clar, el quadrat, si el quadrat val 1, aquest val mig, i aquest, doncs, com que aquest cap dos vegades aquí, dos vegades aquí, aquest i aquest tenen la mateixa superfície, o sigui que et dona un treball força important sobre això. Passem? Sí, sí. Bé, el que em dic que presentaríem tres activitats i aleshores això ha sigut a la part de la introducció i els trencaclosques com a generadors d'universos de figures i aleshores dius, bueno, imagineu que voleu treballar el tema dels quadrilàters i treballeu amb aquest tan gran, tan senzill d'aquí, que és un quadrat que està repartit d'aquesta manera. I dius, busquem tots els quadrilàters possibles. Tots els quadrilàters possibles que surten són aquests d'aquí. Estan reproduïts aquí, però fixeu-vos que quan comences a treballar amb això que dèiem de l'univers de polígons en lloc dels prototips, aquí et surt el quadrat, que és el primer que has fet, et surten rombes, et surten rectangles, et surten trapecis, et surten quadrilàters no convexes, i llavors aquí és on comences a donar noms per dir, bueno, a quin et refereixes i tal. Fins i tot, segons com, fem el que en diem el carnet d'identitat de la figura. És a dir, que si nosaltres agafem aquesta figura d'aquí, la seva foto, diguem-ne, seria en fons negre, sense la divisió, bueno, en fons de color sense la divisió, aquesta en parts, i aleshores dic, molt bé, com es diu aquesta figura? Romba. Ah, a la que estem treballant mesura. Vale, quin perímetre té? Amb el regle ho mesuren, el que tenen posat allà, i el perímetre. A l'àrea, com són els angles? Pues els angles són iguals 2 a 2, etc, etc, i és simètric. Quants eixos de simetria? És a dir, tu tens la figura i a mesura que va avançant el curs vas posant o vas incorporant les propietats. I diguem-ne, és una de les maneres d'anar recollint treballs d'aquests. I per l'altra banda, és clar, quan dius eixos de simetria, quina és la seva superfície, si la unitat és tal, tot això va per allà dintre. És una bona manera, diguem, de tenir moltes visions. I a més, clar, aquí tens un trapeci que és d'una manera, aquí tens un trapeci que és d'una altra, aquest romboide o paral·lelogram que en dius tu és igual a aquest paral·lelogram o romboide que en dic jo, i aleshores a partir d'aquí podem treballar. Anant una mica més enllà, dius, hi ha un moment que ens trobem amb una discussió. Aquests tres d'aquí, d'entrada, semblen rombes. Hola. Aquests tres d'aquí, d'entrada, semblen rombes. Ho són, no ho són, i és clar, llavors aquí ens acostem a allò que dèiem de les definicions. És clar, un romb és un quadrilàter que té els quatre costats iguals. Per tant, es tracta de comprovar, o bé d'una manera, diguem-ne, més artesanal, és a dir, nivells baixos, o bé d'una manera ja més simbòlica, si són o no són iguals els costats. Llavors, fixeu-vos-hi que aquest d'aquí, com que el costat aquest, el costat aquest, el costat aquest i el costat aquest són el mateix, està claríssim que és un romb. Aquí en què ens trobem? Doncs que aquest costat d'aquí seria, si això d'aquí és C, això valdria 2C. Aquest costat d'aquí valdria 2C, per tant, aquest i aquest són iguals, mentre que aquest costat d'aquí és A i aquest costat d'aquí és A. Aquest, el nivell de discussió de prendre la mida, a posar o parlar amb lletres, et puja el nivell. I aquest d'aquí, què passa? Aquest és 2C, aquest és 2C, aquest és A i aquest és A. Aleshores, clar, perquè sigui un romba, aquest triangle d'aquí hauria de ser equilàter. Aleshores, aquest trastet d'aquí a nosaltres ens agrada molt. O sigui, per prendre la mida, a nivells baixos, pots utilitzar el regle graduat o bé el portasegments, que és un paper, dos ratlletes, prens la mida i vas posant i vas mirant. I és clar, quan la posen aquí, aquí i aquí poden comprovar més o menys si les peces són grans de si són iguals o no són iguals. Llavors, semblen iguals, però quan de veritat pots afirmar si són rombes o no són rombes és quan te'n vas aquí i dius, a veure, vaig a veure aquest triangle d'aquí, sortia d'aquest tangram, si aquest triangle fos equilàter, voldria dir que aquest costat és igual que aquest. Però per altra banda, com que està dintre un quadrat, aquest costat és igual que aquest, per tant, aquest triangle no és equilàter. Per tant, això no és un romba, això no és un romba. Aquesta explicació,
aquesta justificació de per què els dos de baix no són rombes i el de dalt sí, és el que fa que els nanos, allò que nosaltres en diem que parlin ells, estiguin fabricant la geometria. Ells t'expliquen a tu per què no són rombes a partir de l'anàlisi d'un univers de polígons que n'hi ha tres que s'assemblen. Esclar, l'altra manera és amb el compàs, claves aquí, fas l'arc, i perquè fos equilàter, com seria? Doncs hauria de passar per aquí. Aquest és un exemple de com pots treballar els quadrilàters, diguem-ne, en un ambient de resolució de problemes. Puc dir una cosa? Sí. La idea aquesta que va esmentar el David, que ha esmentat el David al començament dels prototips, el treballar amb material manipulatiu, s'elimina una mica aquesta tendència que tenen, no nosaltres només, sinó els llibres de text, sinó la Wikipedia, sinó totes les parts que veiem, és que els rombes estan habitualment en una posició... diguem, o estan en punta o bé, o quan ens posem molt revolucionaris els posem, diguem, recolzats sobre un costat. Però quan treballem en material, els rombes es mouen sobre de la taula, no? I un nen per veure'l, un el veu en una posició i un altre en l'altra. I per tant, ajuda molt aquesta idea de que les propietats d'un romba són independents de com el tinguem dibuixat. I és important en aquest sentit d'ampliar sempre l'univers d'exemple amb els que els alumnes treballen, perquè els alumnes, igual que la majoria de nosaltres, funcionen d'acord a esquemes, diguem, conceptuals que no tenen a veure exclusivament amb la definició, sinó és molt important la riquesa de l'univers d'exemples que hem treballat en relació a un mateix concepte. Uh-huh. A la primera transparència que he comentat, o la segona, que sortia un quadrat així, els nanos no identifiquen que allò és un quadrat. També s'identifiquen que és quadrat quan és així. Bé, la segona part és les eines determinen la tasca. És a dir, de treballar a pols, a dibuixar, depèn d'on ho fas, la dificultat canvia. Aquí a l'esquerra hi ha la mà aquesta de dir, bé, quan els nanos fa això els hi demanes dibuixa'm un quadrat, o dibuixa'm un rectangle, o dibuixa'm un triangle equilàter. I aleshores el nano el dibuixa a pols i aproximadament veus com funciona. Imagina't que diguessis dibuixa'm dues rectes perpendiculars, o dibuixa'm una perpendicular, i fa així, la confon amb la vertical i no et posa la que creua, aleshores veuries que aquest nano el concepte, o et fa una paral·lela, el concepte no el té. No importa massa que sigui exacte, sinó que aquí treballaries més el concepte. Però després... Aquest és un dels materials que dèiem que es fora el llibre aquest de l'Elma Castelnuovo, de l'Elma Castelnuovo, que és el geoplà del Gatenyo, la fusta aquesta plena de craus, on tu pots fer figures aquí damunt. Quin avantatge té? Que aquí els quadrats són quadrats i els rectangles són rectangles, perquè realment et surten ben dibuixats. Aquí pots proposar problemes, com per exemple, si jo agafés aquests 9 punts d'aquí, podria preguntar quants quadrats diferents, és a dir, que no es poguessin superposar un en l'altre, puc construir. També puc fer problemes d'àrees, etc etc. O sigui, podria treballar sobre el geoplà o podria treballar sobre el paper quadriculat. D'entrada, fixeu-vos que la idea és la mateixa, però l'eina és diferent. I com que l'eina és diferent, aquí els nanos descobreixen bastantes més coses. Per què? Perquè com que van movent la goma, van tantejant. Mentre que per fer-ho aquí ja has de portar la idea al cap. Aleshores, no és el mateix treballar amb un geoplà, no desenvolupen les mateixes històries que treballar aquí. És a dir, els hi serveix després per posar la representació del que han fet aquí sobre, però per pensar van aquí. Per tant, nanos grans podran treballar directament aquí, nanos petits hauran de fer-ho per aquí. Però és que, a més del quadriculat, hi ha el que té forma que et permet fer triangles equilàters o hexàgons. Llavors, vale, anem a dibuixar un rectangle aquí, anem a dibuixar un quadrat aquí, anem a dibuixar un triangle equilàter aquí, o el anem a dibuixar aquí. I aleshores ve la pregunta, es pot dibuixar un triangle equilàter aquí, si fos de molts punts, i te'n vas així com bastant amunt, i la gent de secundària, doncs, allò arribaran a veure que no es pot, s'hauria de demostrar. Mentre que aquí baix no pots fer mai un quadrat, per molts punts que hi hagi. Fixeu-vos-hi que hem anat des del començament fins al final. Aquest d'aquí és d'aquesta manera perquè aquest és virtual, és un applet. I aleshores aquí et permet agafar la goma d'aquí, posar-la aquí sobre i anar treballant. És clar, per què serveix? Perquè si tu has de fer una discussió amb els nanos, quan ho han fet sobre el geoplà, poses allà davant amb un geoplà amb la goma,
o la classe col·lectiva la pots fer amb una pissarra digital o un projector de manera que es vegi en gran, et permet fer totes les discussions de classe d'una manera bastant més interessant. Ara, aquest, diguem-ne, aquest i aquest són equivalents, perquè has de posar la goma, mentre que aquest la goma va fent. Bueno, aquest us semblaria amb aquest. Jo diria que són equivalents aquests dos, en aquest sentit. Bé, el segon material és el paper. Aquesta qüestió de la papiroflèxia l'han posada aquí, però l'han posada aquí per dir que no ens referim a que fent papiroflèxia es facin matemàtiques. No va per aquí la idea. Si bé és cert, si bé és cert que analitzar un plegat de paper d'una figura, allà darrere s'hi descobreixen moltes matemàtiques. O sigui, però diguem-ne que no és aquest el tema que toquem ara, sinó el tema de dir, si jo tinc un paper així i demano que em facis un quadrat, doncs agafaràs aquesta punta d'aquí, la posaràs aquí sobre, tallaràs i et sortirà el quadrat. D'acord? Però si et dono un paper, diguem-ne, que està trencat i et demano que em facis un quadrat i no et pots recolzar cap angle recte, com te'l fas? Llavors, esclar, tu dius, molt bé, faig un doblec, aleshores aquest angle d'aquí ha de ser recte, els quatre costats han de ser igual, i resoldre aquest problema de fer un quadrat amb plegat de paper és diferent a fer un quadrat amb el geoplà, és diferent a fer un quadrat amb a pols. És per això que diem que les eines determinen la tasca, i el camí aquest és cada vegada anar a unes eines, diguem-ne, més abstractes, per dir-ho així, i a unes explicacions més complicades. Aquí tornem a agafar allò, el quadrat, el rectangle i el triangle equilàter, però amb aquestes eines, com puc fer jo un triangle equilàter? Fixeu-vos, tinc un compàs, tinc un regle, i podria intentar fer-ho amb això, però també el puc fer amb l'escaire. Per què el puc fer amb l'escaire? Perquè l'escaire compleix la propietat de que aquest angle d'aquí fa 60 graus i aquest angle d'aquí en fa 30. És el de baix el que fa 60, però no importa, no? Sí. Aquest és el de 90. No, aquest. Ho he dit bé. Ho he dit bé. Que aixequin la mà els que pensin que ho he dit bé. Tothom estarà d'acord amb tu, perdona'm que hagi la boca. No, però no és una qüestió de solidaritat. Vale. Aquest fa 60, aquest fa 30. Si l'alumne utilitza l'escaire, vol dir que et porta identificat que el triangle equilàter té tres angles de 60 graus. I si no, ho descobreix llavors. Aleshores, bé, amb el semicercle graduat també podria fer-ho. I llavors, a partir d'aquí, desenvolupes ja, amb els instruments de dibuix, diferents propietats a l'hora de dibuixar aquests tres que hi hauria aquí. Va graduat, perquè el quadrat ha de tenir els quatre costats iguals, quan vulguis fer una perpendicular l'has de posar aquí sobre, etc, etc, etc. Sí? Passem a les tires. Si parlo, em dius que parlo malament, escolta, ara no parlo. Passem. Això queda gravat, eh? Sí, ja ho sabem. Ja tenim experiència. Ara passem a les tires i tirem una mica enrere amb lo de l'univers, perquè és un segon material que val la pena comentar. Això són unes tires de Meccano, com veieu, de colors diferents, i que s'agafen amb peces d'aquestes del quadernar. Les cases aquestes de materials manipulatius en tenen. Aquí hem posat tres colors, però l'activitat es podria fer exactament amb quatre o amb cinc, i el que demanes als alumnes és que facin tots els triangles que puguin, agafant tires d'un sol color, de dos, de tres, de quatre no poden perquè són triangles, i és clar, si agafen les tres tires de la mateixa capsa, els hi sortiran sempre triangles equilàters. I, a més, aquests triangles equilàters seran tots semblants, que en diem, quan ja són més grans. És a dir, que els pots posar una dintre de l'altra, que et queden els costats paral·lels. És a dir, no queden deformats un respecte a l'altre. Després, si agafen de dos capses, els hi sortiran triangles isòsceles, però no solament el del prototip, sinó que també sortirà el que és amb una... L'obtusangle. Gràcies. I després, a l'escalè, els hi sortiria aquí. Doncs, què passa quan ens n'anem a la construcció en regla i compàs? Quan ens n'anem amb la construcció en regla i compàs, ens trobem que la manera de fer a la construcció aquesta amb les tires porta implícita certa comprensió de com funciona un compàs. Imagineu, tu fas les dues tires i les ajuntes. Aleshores, si ara a les tires
nosaltres fem una línia aquí que seria la base del triangle que hem de fer. Aleshores, aquests són els dos altres costats. Evidentment, el que quedarà dibuixat serà el que marca l'interior d'aquestes tres tires. Si amb un llàpid fem això, donem tota la volta, i amb l'altre llàpid fem això, donem tota la volta, es trobaran aquí el punt, i aleshores, quan aixequin això, dibuixaran i els hi quedarà el triangle. Aquesta, diguem-ne, seria la... quan convides a dir, bueno, ara anem a mirar què passa amb un compàs. Aquest exemple d'aquí és un exemple del llibre de la Castelnuovo. És un llibre de text, no és un llibre didàctica. O sigui, és un llibre dirigit a nanos. Fixeu-vos que en aquest cas he agafat un altre cas, que és, a les tires aquestes què passa? Que no es troben. I per tant aquí no es pot construir el triangle. I aleshores aquí ja pots començar a fer una mica més de matemàtiques. Dius, doncs molt bé, expliqueu-me com han de ser les tres tires perquè es pugui construir un triangle. I de seguida surt, no, que la suma de dos sigui més petita que l'altra. Segur? És veritat? No, no. I llavors, clar, vas discutint, dius, molt bé, jo sumo aquesta i és més petita que l'altra. Ah, no, la suma dels dos petits, la suma dels dos petits ha de ser més gran que l'altra. I aleshores, a partir d'aquí, passes d'un dibuix a una discussió sobre una propietat més o menys important d'això. L'altra qüestió que sí que us aconsello de fer és, amb les mateixes, amb compàs, amb les mateixes tres longituds, tots agafem el costat més gran i el posem a baix. Demaneu que el facin tres vegades, una sota amb el més gran, l'altra amb el mitjà, l'altra amb el més petit, i un cop els hi surtin dibuixats, pregunteu si són iguals. Hi ha sorpreses. Hi ha sorpreses. A més, costa perquè ja no es troben allà. Perquè és que nosaltres els hi expliquem fent l'arc. Perquè nosaltres sabem més o menys on es trobaran. Nosaltres tenim solucionat el problema. Però ells, és clar, que nosaltres el posem allà i per què no el poses més cap aquí o més cap allí? Per tant, fer tota la circumferència és important. Ara aquí anem a explicar. Què vol dir? Que un cop fet això, ja li donem, vale, explica'm en plan còmic com es dibuixa un triangle d'aquests. I en aquest cas, la construcció d'un triangle equilàter. I aquí teniu el dibuix del que seria un treball d'un alumne. No és un treball d'un alumne, ho vam fer nosaltres, no en teníem cap, però la idea és aquesta. I aquí sota, aquest trosset d'aquí, però perquè apuntin a sota, els hi demanem que d'alguna manera també ho expliquin per escrit. O bé, els hi donem això, els hi donem que ho expliquin per escrit, o fem al revés, però la idea és de dir, ah, doncs mira, poso un segment i clavant la punta del compàs aquí i posant el llàpid a l'altra punta, fes una ratlla. Després, ves al costat contrari, fes això, on es troben, fes el triangle, i fan, diguem-ne, una explicació més o menys pedestre de com ho fan. La segona qüestió de dir, molt bé, ara que això està explicat amb una explicació així, podríem dir, emergent, estem fent geometria i sabem un seguit de paraules que utilitzem com arc, vèrtex, circunferència, centre, radi, intersecció. Trobeu-se en grup i feu un escrit utilitzant aquestes paraules. Llavors, clar, el fet de dir, aviam, agafo el costat, li poso AB, amb centre A i radi AB faig un arc o una circunferència, tal. Després, amb centre B i radi AB o BA, faig l'altre, és a dir, que utilitzin en el punt d'intersecció, bla, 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 estàs passant ja a un llenguatge matemàtic. I finalment, per acabar, dius, bueno, i per què fem circumferències? I quan dic per acabar, a lo millor el primer exercici l'estem fent a un curs i el de fer-lo de les circumferències ho estem fent dos cursos més amunt. I per què fem la circumferència? Per fer un triangle equilàter. Home, perquè, és clar, jo he de posar un punt que estigui a una distància A d'aquí, però no sé on va. I que com que no sé on va, dibuixo tots. Però això ho han de dir els nens, eh? Després, les nenes també, i després me'n vaig a l'altra banda i aquest també sé que ha d'estar a 3, a 3. I és clar, i aquest punt d'aquí és el que precisament em diu que estan a la mateixa distància. I no solament em surt un triangle, sinó que em surten dos, el de dalt i el de baix. Llavors, quan fem això, ens aplaudim i diem que bé que ho hem fet, que els nens ens han explicat tot això. Una mica aquesta és la història. D'acord.
Sí, per terminar, per acabar aquesta primera activitat, que és aquesta de... En realitat el títol era dibuixar o construir polígons, però el David ha fet una primera etapa que és fabricar, no? En la idea, quan tenim materials manipulatius, en realitat ni estem dibuixant ni estem construint, però estem fabricant i estem, per sobretot, ampliant l'univers d'exemples. Per tant, hem parlat de fabricar, hem parlat de dibuixar, perquè hem començat fent dibuixos a mà alçada, no? Dels polígons, i després ha començat a parlar del construir, i la primera diferència que ha aparegut entre dibuixar i construir ha sigut això de l'explicació, i l'explicació en dos sentits: l'explicació en què hi ha un relat que acompanya els passos de la construcció, que hi ha un algoritme per construir un triangle equilàter, i aquest algoritme el podem parlar etapa 1, etapa 2, etapa 3, i a més hi ha una justificació que em permet entendre per què aquest algoritme és transparent, no? Sobretot fent aquí algunes relacions amb les altres xerrades de càlcul, perquè estem fent servir exactament les mateixes paraules per parlar d'algoritmes aritmètics que en aquest moment per parlar de construccions. Però, per acabar, dos comentaris més que no podríem deixar, diguem, de banda en el moment de parlar de la diferència entre dibuixar i construir. Un és el tema del dibuix tècnic. I quan nosaltres parlem d'una construcció, per exemple, d'un polígon de N costats en un llibre de plàstica, aquest és un escàner d'un llibre de plàstica, hi ha procediments que per la estructura, òbviament, són algoritmes, però el producte no és una construcció d'un polígon de N costat, sinó un dibuix d'un polígon de N costat. I per què ho sabem, això? Per exemple, els meus alumnes, jo clar, com no he fet l'escola aquí, no tinc ni idea, si a mi no em van ensenyar això, però ells ho tenen tots molt clar, que els ensenyaven això, de dividir el diàmetre en 7 parts, per exemple, i seguir tot aquest procediment, i obtenien un heptàgon, d'acord? I ells pensaven que era un heptàgon regular. Però què passa aquí? Això és un dibuix d'un heptàgon regular, o sigui, és un heptàgon que sembla regular, perquè la errada que comet aquest algoritme, diguem, és molt petita, però no és una construcció d'un heptàgon regular, i és molt clar que no és una construcció perquè no es pot construir un heptàgon regular amb regle i compàs, d'acord? I, per tant, aquí hi ha una altra diferència entre dibuixar i construir. El dibuix ens pot permetre obtenir com a producte una figura que a la nostra vista sembla un heptàgon regular. I sembla perquè si nosaltres mesurem el que ens dona, la errada és tan petita que no veiem que no és un heptàgon regular. Encara bé, si seguim aquest procediment, per exemple, en un software com el GeoGebra, s'hi ha de fer zoom moltes, moltes vegades per veure la diferència entre el punt que genera aquest procediment i el que seria d'un heptàgon regular. Però hi ha una diferència que volíem destacar entre dibuixar i construir, està en que no és que sembli un heptàgon regular, no és que sembli un triangle equilàter, sinó que ha de ser-ho. I per ser-ho no és que és a la vista o a unes mides imperfectes com les que sempre prenem nosaltres, compleix les propietats, sinó que hi hagi propietats matemàtiques que asseguren que això es compleix. I per una altra banda, una altra diferència entre dibuixar o construir queda molt clara si fem servir el GeoGebra, que probablement estem més acostumats a fer-lo servir a secundària que a primària, però el GeoGebra, en la versió 4, té apariències de geometria bàsica i de geometria, o sigui que podem triar una apariència de la interfase que ens permet tenir menys botonets, menys estris disponibles, que és molt més adequada per treballar a primària. I ahí va ser molt divertit, perquè la xerrada aquesta ja és la segona vegada. I el Joan va estar de públic en Lleida també, i vaig fer tota aquesta explicació ahir sobre la imatge estàtica. I avui ens hem trobat i m'ha dit: oh, jo he portat un GeoGebra perquè ensenyis això. I jo havia portat exactament el mateix, però el d'ell és més maco. I per tant ensenyaré el d'ell, òbviament, aquí està.
La idea és aquesta. Oi que tots dos semblen rectangles, però de tota manera, bueno, tots dos són rectangles en aquest moment, però un és un dibuix d'un rectangle i l'altre és la construcció d'un rectangle. I amb el GeoGebra hi ha una eina que és l'arrossegar, que és perfecta per entendre com a professor que si han construït bé o no. Exemple típic, tu li demanes als alumnes que construeixen, habitualment no és un rectangle, pot ser que és una figura més complexa, i que t'envien per correu el resultat que han obtingut. I molts alumnes al començament el que feien era, feien còpia de pantalla i m'enviaven l'arxiu JPG, no? Així la imatge. I clar, i això no, m'has d'enviar l'arxiu de GeoGebra, perquè és el que em permet a mi avaluar si has fet una construcció o has fet un dibuix. Perquè mireu què passa. Aquí, si jo arrossego aquest punt, deixa de ser un rectangle. Per tant, això era una figura que semblava un rectangle, però no havia seguit tots els procediments que m'asseguren que el que jo obtindré és un rectangle. Mirem aquí què passa. Aquí, veieu, jo moc el punt, i és cert que la figura que obtinc es mou, però continua sent un rectangle. Puc moure aquest, aquests dos punts, L i L F, són completament lliures. Mireu què passa si moc el D. Si moc el D, és cert que... Però jo intento, però només es mou cap a baix i cap a dalt. Espereu que si moc aquest cap aquí... no és una G, no? Una D. Aquesta G es mou també sempre al llarg d'una mateixa direcció. I aquest H, per més que jo intenti, no es mou. I per tant, mirem com està construït. La idea aquesta és que hem agafat dos punts, hem traçat aquesta recta i hem demanat que aquesta sigui perpendicular. La idea d'agafar l'escaire i posar-lo sobre el regle, no?, i traçar-la perpendicular. El punt G aquest l'he triat que podia ser qualsevol, però d'aquesta perpendicular. I des d'aquí hem traçat una perpendicular que s'ha trobat en aquesta i clar, i aquesta no tinc punt, no tinc possibilitat de moure'l, perquè aquest està determinat per aquests tres punts. Per tant, aquesta sí que és una construcció, i si l'alumne m'envia, jo arrossego, i és molt fàcil de corregir si ha fet una bona construcció. No he d'anar a l'historial per veure tot el que ha fet. Simplement arrossego, si es manté la forma que jo l'he demanat, doncs està bé. Per tant, les diferències entre construir i dibuixar en el món del GeoGebra també tenen aquest punt, diguem que està determinat per aquesta eina. Sí? I tant, i a més ara continues tu parlant. Amb això de que l'error és molt petit, vol dir que és més petit que l'amplada de la mina d'un llapis, la primera qüestió. I la segona qüestió és que els matemàtics amb això són una mica punyeteros, per dir-ho així. Per què? Perquè d'alguna manera, és clar, si sembla molt, però hi ha un moment en el que s'arriba a demostrar que amb regla i compàs és impossible poder construir un heptàgon. I aquesta idea ens anem molt amunt, per això aquesta diferència és com la famosa frase de la quadratura del cercle. Diu, això és la quadratura del cercle. Diu, no, és la quadratura del cercle amb regla i compàs, que també està demostrat que no es pot fer. Però, per això vull dir que quan diem això és una diferència matemàtica. La trisecció de l'angle. I la quadratura del cercle, no? No. Ah, doncs m'he equivocat. No, els altres dos problemes dels grecs, això, no? Que l'Alquímedes el va fer amb la regla, amb les marques. Sí, perdó. No, tranquil. Jo també m'he equivocat una vegada. Escolta una cosa. No, és que hem d'avançar una mica més ràpid. Sí? Sí. No, tu, però et dic només perquè, vale, perquè portis control. Bueno, ja es veu, no? A veure, el títol de la pregunta és: hi ha algun poliedre amb més cares que vèrtexs? Aquesta és l'activitat. I aleshores, és clar, de bones a primeres, a partir d'una imatge, si us preguntem quantes cares, arestes i vèrtexs té aquesta figura, realment no és fàcil comptar-ho a partir d'una imatge. Podem millorar-ho, i si ens n'anem a les imatges que ofereix Wikipedia quan tu entres als noms de les figures, et presenta ja unes transparències que t'ho permet, poden ser un bon recurs, fins i tot n'hi ha alguns que els hi pots donar la volta, etc. De tota manera,
ja es veu claríssim, mono aquest nen, ja es veu claríssim que no substitueixen l'experiència de comptar cares, arestes i vèrtexs tocant l'objecte. Fixeu-vos que aquí tornem a la idea aquella de l'univers de figures, ara així. Llavors, aquest nano està manipulant la capsa de cossos. No, és el Mateo, Ja, està manipulant la capsa de cossos i si està comptant cares, arestes i vèrtexs, doncs, evidentment, és així com s'ha de començar. No, alguna cosa? No, els envasos, que clar, en l'univers aquest que havíem construït a començament, que no eren, no només és la capsa de cossos aquesta que tenim en l'escola, no? La de cossos de fusta i de plàstic, sinó també que poden ser cossos que els nens aporten de casa, no? I que clar, i que poden haver cossos, diguem, de formes molt, molt variades. El Toblerone dona molt joc, sobretot si en tens 7 o 8. Sobretot que diguin que és prisma de base triangular, dona, i no que és una piràmide, que té, en lloc de tenir un vèrtex, té tot un segment de vèrtex. Bé, si ens n'anem als materials manipulatius, fixeu-vos que tenim materials manipulatius al mercat que permeten construir els cossos amb peces de plàstic, diguem-ne, a partir de les cares, o bé que n'hi ha que permeten fer-ho a partir de les arestes. Un dels exercicis que fem amb els nanos és els hi fem fer albarans. És a dir, per exemple, de dir, has de construir un cub, demana'm quantes canyes i quantes boles de plastilina necessites per fer-ho. I aleshores, és clar, se l'han d'imaginar, t'ho venen a demanar, tu els hi dones, i si quan el fan els hi falten o en sobren, després els dius, bueno, per cada una canya o bola que et doni de més, et costarà 1 euro, i al final el cub resulta que els hi costa 3 euros. El dia que no els n'hi costa cap és que saben imaginar-se el cub. La mateixa pregunta amb l'icosaedre és una mica més complicada, com veurem. Ja us ho explicarà la Cecília. Els materials aquests, bueno, aquests dos eren materials comercials, es poden materialitzar. El primer, que és el Creator o Polydron o Connection o així, amb cartolines i gomes es pot fer, i el segon és molt més fàcil de fer, des dels escuradents. Un que queda molt maco són escuradents i pèsols. No han de ser congelats perquè, bueno, m'han dit que en congelat surt. I tampoc del Maresme, perquè llavors els heu de guardar a la caixa forta pel preu que van. Però s'assequen al cap d'una setmana i et queda una cosa preciosa. Fes tu. Sí, no, de la transparència anterior només un comentari de que aquí estaran els enllaços per anar directament a les pàgines de l'Espai Jordi Esteve, on hi ha, diguem, comentaris sobre com arribar a aquestes materialitzacions, no? Aquestes versions casolanes dels materials, si els materials no el teniu a casa. En el cas del plot, el que hi ha és un enllaç als materials del professor Aguanel, que també que és el que descriu el plot. Però, diguem, mentre no teniu les adreces aquestes per anar a picar, és Espai Jordi Esteve en el Google, entreu a la pàgina on diu materials, poseu poliedres cares i surten els materials comercials i els casolans per fer això. Bé, hem vist que podem treballar el comptatge de cares, arestes i vèrtexs a partir de tocar. El podem fer a partir de mirar imatges, però ara parlarem d'altres activitats que són molt importants per nosaltres, que tenen relació amb això de comptar cares, arestes i vèrtexs, que és totes les que tenen a veure amb la imaginació, no? I per tant, ara hi haurà unes quantes transparències on apareix aquest nen que està imaginant-se, no? I la idea és que hem de fer preguntes. Per exemple, en les capses de cossos, aquestes de fustes, moltes vegades hi ha piràmides de base quadrada, però, per exemple, pot ser que falta una piràmide de base triangular. I, per tant, clar, el nen se pot imaginar, encara que sigui molt petit, pot imaginar-se com és una piràmide i només que en la base té un triangle. I, per tant, pot comptar perfectament. Si aquí hi ha un triangle i aquí venen tres cares més, quants vèrtexs tindrà? I doncs comptem, té tres vèrtexs en la base i un vèrtex més. No ha vist mai una piràmide de base triangular, però en les experiències amb materials manipulatius que ha tingut ja és capaç d'anar un pas més endavant i fer el comptatge aquest que demanen a partir de la seva imaginació. Per exemple, si tenim una piràmide i li diem que l'escapcem el vèrtex superior, doncs queda una piràmide truncada. Però comencem a comptar quantes cares té una piràmide truncada. Una piràmide, abans de truncar-la, tenia 4
i una 5. I ara que hem troncat, que hem escapçat el vèrtex de dalt, ara apareix una cara nova, no? I per tant, la idea aquesta de que podem fer aquest comptatge imaginant els cossos. Per exemple, imaginem que volem... Què era? Sí, sí. Ai, aquí està. Imaginem aquesta, no? La idea del... de la, el, que l'he dit, en la piràmide de base triangular, o podria ser una piràmide de base pentagonal, i fem una tauleta i anem, conti, i anem completant la taula, que és la fletxeta cap a baix, vol dir que això el podem fer amb nens més petits. Però amb nens més grans, el que podríem fer és, per exemple, començar amb una idea d'una piràmide que el polígon de la base tingui 17 costats. Quantes arestes tindrà? Tindrà 17 i unes altres 17, per tant 34. I cares, 17 laterals i una més 18. I vèrtex, 17 en la base i una més 18. I podem anar fent-lo més complexa. Però hi ha un moment que a segon d'això ja podem veure que, a veure, que potser no cal continuar fent més complicats els nombres, sinó que podem posar una variable. I diem, si tenim un prisma que té un polígon de n costats en la base, quantes arestes tindrem? N en la base i n més 2n. O vèrtex, n en la base i un més, n més 1. I cares, una i n, n més 1. I ahí podem omplir la nostra taula. Passa una mica. Ah, ahí està, d'acord. Espera, que és aquí. Podem omplir una més la taula, no només treballant amb piràmides, sinó que també el podem fer amb prismes, i la mateixa idea que quan hem parlat del pla. El que és molt important és tenir universos de figures molt amples, no quedar-nos només en aquestes que tenen nom. Podem treballar amb altres que els noms no els coneixem de començament. Per exemple, bipiràmides. Per què no? Si els nens se les imaginen, és una piràmide i després, compartint la mateixa base, aquesta base imaginària, una altra piràmide cap avall. I podem comptar cares, arestes i vèrtexs, fins i tot encara que no hagin vist més que una foto d'una bipiràmide. I què és un antiprisma? Un antiprisma és això que vam veure en la primera fotografia que va ensenyar el David. És com un prisma, si vols, porta-la cap allà, però és com un prisma, però té dues bases iguals. I aquestes dues bases iguals, en lloc d'estar connectades amb rectangles, estan connectades amb dues sèries de triangles, que és com unes dents que van cap a dalt i unes dents que van cap a baix. I ahí es forma, d'acord? I per tant, ara que sabem això, comptar quantes cares, arestes i vèrtexs té aquest cos és molt més fàcil, perquè això, la base és un heptàgon, si no ha canviat. I per tant, què tenim? Cares. Tenim les dues cares aquestes i després de cadascun dels que és 7 costats baixen 7 triangles i pugen 7 triangles. Per tant, 7 i 7, 14 i 2 més, 16. Vèrtex, facilíssim, 7 a dalt i 7 a baix, no hi ha més. I arestes, què tenim? 7 a baix, 7 a dalt i després hi ha de cada un d'aquests vèrtexs surten dos cap avall. Per tant, tenim 14 més, 28. D'acord? I per tant, és un exercici que amb la fotografia podem fer un pas més endavant. I ara sí que tornem a la transparència aquesta. La idea aquesta, després també, aquestes idees, aquestes paraules rares com un antiprisma, després els ajuda a, el que em deia el David ara, no? Que veure el icosaedre, no?, que és molt difícil d'imaginar, moltes vegades per comptar és molt més fàcil pensar que és una piràmide de base pentagonal, una piràmide aquí a baix de base pentagonal i un antiprisma de base pentagonal al mig, no? I així és molt més fàcil de fer la construcció quan la fem amb palets i de comptar també. Molt bé, doncs ara que ja sabem, fins i tot podem omplir tota aquesta taula, no? I ara què ha passat? Que el nostre univers d'exemples ha passat a ser infinit d'una, així. Al poder posar les variables aquestes generals, hem omplert molt. I per tant, amb una alumna, ja ho dic, de segon d'ESO, pot trobar fàcilment
que hi ha molts, a veure, era que tenia més cares que vèrtexs, no? Buscaven que tenia més cares que vèrtexs. Per exemple, unes bipiràmides tenen més cares que vèrtexs, no? Perquè podem veure que les bipiràmides tenen 2N cares i N més 2 vèrtexs, no? Imaginem, per N igual 3 tenim 6 i 5, o sigui que no hi ha problema. Però no necessàriament necessitem anar a l'àlgebra per arribar a fer aquesta resolució. Vaig una mica endavant i després torno. Aquesta idea d'imaginar-se els cossos i comptar està recollida en una activitat que està, i ara ve, ¿por qué faig yo todas las propagandas? La de l'Espai Jordi Esteve, ara viene el blog del PubMat. El blog del PubMat, també podem posar en el Google PubMat blog i trobareu, hi ha una activitat que és Vol ser milionaris, en el buscador poseu Vol ser milionari i la trobeu. És un concurs, no és una proposta, eh? Tal com van les coses. Ah, no, no és una proposta, no és una pregunta retòrica, en tot cas. Sí, sí. No, però és en el format del concurs aquest del Vol ser milionari, les preguntes són totes de quantes cares té un, o quantes arestes té una prisma, un piràmide, no sé què, i és perquè els nens exercitin això del que estem parlant de s'imaginar els cossos i fer. Una cosa que ens agrada de l'activitat aquesta del concurs és que és de les poques coses d'aquestes d'ordinador que no van ràpidament tocant botons, perquè quan han de triar una de les quatre, si resulta que s'equivoquen, ho perden tot. Aleshores, és clar, abans d'apretar, han de pensar, poden utilitzar el comodí del públic, que la classe de la Cecília era que aixecaven la mà, no? Sí, sí, aixecaven la mà i comptaven, etcètera, etcètera. I és una activitat que realment és divertida i veus que els nanos allò no se la juguen, sinó que pensen, etcètera. Molt bé. A més de l'imaginar així a partir del conèixer el nom del cos, el que podem treballar també és aquesta de comptar amb la imaginació o amb, ja més que amb la imaginació, amb una mica de coneixements matemàtics, cares, arestes i vèrtexs d'alguns cossos a partir de les seves propietats. Pots passar? Per exemple, calcular cares, arestes i vèrtexs d'un cub truncat. D'acord? I mireu com podríem fer aquest treball. Per alumnes més petits no cal truncar tots els vèrtexs, es pot truncar només un vèrtex i el raonament és el mateix. Però la idea és aquesta, quan jo tinc el cub sencer, tinc 8 vèrtexs, 6 cares i 12 arestes. Què passa ara? Que el que jo faig és que s'escapçar tots els vèrtexs. 8 vèrtexs han desaparegut, però per cada vèrtex que ha desaparegut han aparegut 3. Per tant, ara quants vèrtexs tinc? 24. Molt bé, vèrtexs ja estan comptats. Comptem cares. Abans tenia 6 cares, però ara què passa? M'ha sorgit una nova cara per cada vèrtex i tenia 8, per tant, tenia 6 més 8, són 14 cares. I arestes, què ha passat? Mantinc les 12 que tenia, però per cada vèrtex han aparegut 3. 8 per 3, 24, més les 12, 36. D'acord? I tot aquest treball pot fer-se ensenyant un cub truncat, que no cal ensenyar-lo perquè és difícil tenir un cub truncat per manipular, però amb una foto l'ensenyes, això és un cub truncat, treus la imatge i comences a fer aquest raonament, i és tot un raonament que ajuda molt a entendre què és això de les cares, les arestes i els vèrtexs, sense necessitat sempre d'estar tocant. Perquè a més, els que treballem amb nens petits i no tan petits, sabeu les dificultats que tenen per no comptar dos cops la mateixa aresta, no? Hi ha applets que permeten fer això molt fàcil ara, perquè pots anar posant-li colors a les arestes i als vèrtexs i faciliten molt. Però el pas aquest cap a l'abstracció de fer-lo mentalment està bé. Nens més petit simplement fent un vèrtex i encara que no comentarem ara, la següent és per fer amb alumnes més grans aquests del icosaedra que es poden calcular també a partir de les propietats, perquè clar, icosaedra, nosaltres el que sabem per el nom és que té 20 cares, no? Però quantes arestes i quantes vèrtexs té? Els meus alumnes ja estiguin a segon d'ESO, si les dono un icosaedra per comptar arestes i vèrtexs, és que comencen, ahí sí que serveix, el que l'agafa així molt bé, no? Com piràmide, i al mig
L'antiprisma, aquest sí que s'organitza una mica millor per comptar, però si no, habitualment, és que compten moltes vegades, perquè els giren i ja no saben si l'han comptat o no. I amb propietats és molt més fàcil. Aquí s'ho deixem, però no tenen temps ara de repassar un argument que és molt fàcil de portar als nens. Però i... queda apuntat aquí. Queda apuntat aquí. També és interessant comptar cares, arestes i vèrtexs a partir del desenvolupament. I no és una tasca gens fàcil. Aquí el que els alumnes més exitosos són aquells que són capaços de recrear a partir del desenvolupament el cos. Aquest cos és el mateix que, no sé si us heu adonat, quan estaven els envasos, havia aparegut una capseta molt maca, ai, ja te l'has passat aquí, que és aquesta capseta així, no? Que és com un cub i a dalt una piràmide, diguem, per pensar així. Hi ha un perill amb això que dic. Quan dic és un cub i a dalt d'una piràmide, ui, problema. Quan compten les cares em compten això que jo no veig, ell me les compta perquè diuen el cub té 6 cares i la piràmide té 5 i per tant hi ha 11, no? I clar, i s'ha de ser molt curós amb el vocabulari, diguem. No és un cub i una piràmide, sinó que és per imaginar-la. Però per això en aquesta capsa no havia problema, no havia cara entre el cub i la piràmide. Que posa pestanyes. Que posar pestanyes. Posar pestanyes, sí, és, diguem, una tasca similar a la de contar arestes. Però és molt difícil contar arestes, perquè justament això que diu el David, hi ha unes arestes aquí que estan claríssimes, que són les de la base del quadrat, però les altres estan duplicades, totes les arestes apareixen, però ni tan sols estan totes duplicades, perquè jo les conto i divideixo entre dos. He de tenir molt clar com és el cos per discriminar. Aquestes les he de contar només un cop i aquestes dos. I els vèrtexs pitjor encara, perquè els vèrtexs, com són de diferent ordre, hi ha vèrtexs que els he de comptar una sola vegada, hi ha uns que estan 3 cops, no? I per tant, és, aquests, els que tenen èxit en comptar cares, arestes i vèrtexs són aquells que són capaços d'imaginar de seguida el cos, des del desenvolupament, el cos en 3 dimensions i comptar-lo a partir de la imaginació d'això. Si volem fer comptar, si volem fer comptatge de cares, arestes i vèrtexs a partir de diagrames plans, és molt més fàcil fer-lo a partir de diagrames de Schlesinger. Ai, no sé pronunciar. Schlesinger, perdó. És allò dels congelats. No, és el mateix. Això, aquests diagrames són com aplastar el cos sobre una de les cares, no? Aixafar-lo així, i aquí es veu, no? Aquí hi ha una piràmide, un toblerone, diguem, no? Aixafat sobre un triangle en el de dalt i després aixafat sobre un dels rectangles en el de baix. Però en tots dos casos és un prisma de base triangular. Els que ho dominen són els nanos de primer de, sí, de primer de primària, quan els hi fas dibuixar un cub, sí, que està fet amb canyes de bar i boles, que sí, et fan un quadrat petit en les boles, un de gran, o sigui, tal com el veuen, no? Aquest, sí, petit, el de darrere gran i amb les ratlles, i és el diagrama, sí, i els hi surt així. O sigui que no o sigui, digueu mai més que això està mal dibuixat. No, o que és difícil, o sigui, ells ho veuen així, com aixafat. No, aquí és molt fàcil comptar vèrtexs i comptar arestes, i cares només s'ha de tenir en compte que comptem, per exemple, en aquell un triangle i 3 quadriláters, són 4 cares, però hem de comptar una cara més que és la xafada, diguem, no? I per tant, aquí es pot comptar fàcil que té 5 cares, no? Ja sigui en aquell, bueno, aquí de baix. I aquí, perdona, una més. I aquí està el diagrama de Schlegel, de la caseta aquesta, una caseta amb punxa, no? La que hem vist fa un moment. Molt bé. Què tenim aquí? Tenim, independentment de tots aquests comentaris, com tenim universos rics de poliedres que hem portat a classe, amb nens petits o nens més grans, sempre podem fer taules on analitzem quantes cares, quantes arestes i quants vèrtexs tenen els nostres poliedres. I per tant, tenim taules suficientment amples, podem veure que, aquí destacant nombre de cares i nombre d'arestes, podem veure que hi ha alguns cossos que tenen més cares que més vèrtexs. Però si ens quedem en els cossos, diguem, més elementals, no? El que ens passa és que no és cert això de que... No, tots veieu, no? El cub, el prisma, la piràmide... sempre tenen o la mateixa quantitat d'arestes que de cares que de vèrtexs o guanyen els vèrtexs.
Aquí estan posats els nombres tècnics, però quan treballem amb nombres petits, el que fem és repartir cossos, cadascú conta el que ha de comptar, i és el poliedre del Pau, el poliedre de la Mariona, el poliedre de la Laia, i fem aquest mateix exercici. No cal que tingui bipiràmide pentagonal com a nom un cos. La idea és que el té en la mà i l'ha comptat. Per alumnes més grans, també tenim un ric univers, fem la nostra taula i fem la mateixa pregunta. Què hi ha més? Cares, vèrtex. I no només això, sinó que hi ha més. Aquests ja les podem posar. Què hi ha més? Cares, arestes o vèrtex? No? I passa una mica més i veiem que hi ha un patró que sempre, en tots els exemples que han tingut, sempre guanyen les arestes. I després entre les altres es van repartint. A vegades gana el vèrtex, a vegades ganen les cares i de vegades empaten. I què passa? Clar, ens interessa una mica més, anar una mica més enllà. És cert que sempre ganen les arestes, però li guanyaran a les arestes, a les cares i als vèrtex si juguen junts? I per tant afegim una columna, que era aquesta, la cinquena columna, que és cara més vèrtex. I les preguntem, i qui guanya ara? I ara comença, d'acord, guanyen sempre, la suma aquesta, quan juguen, guanyen a les arestes. Però aquí és immediat, quan arribem aquí és no només guanyen, sinó que sempre guanyen per dos. I això és l'entrada natural amb alumnes molt, molt joves a treballar el teorema d'Euler. Però a treballar-lo d'una manera en què descobrir el teorema d'Euler ells mateixos, sense ajuda nostra, no, jo no he tingut la sort de tenir alumnes així, diguem, no? Però la idea és quines preguntes podem fer perquè arribin a això sense donar pistes, no? Aquestes preguntes que serveixen de guia però no donen pistes. I això de començar a discutir i què hi ha més, si hi ha més cares, si hi ha més arestes, si hi ha més vèrtex, i si aquests juguen junts, li guanyaran o no li guanyaran, és una manera que molt naturalment arribem a aquest teorema. És un teorema important, que no, del Leonhard Euler, i simplement el comentari rapidíssim aquí, que clar, aquest teorema és vàlid només per poliedres convexes. No, hi ha alguns poliedres no convexes que també el compleixen, però tots els convexes el compleixen. I clar, i és cert que nosaltres parlem d'un univers de figures molt ample, però clar, amb nens petits probablement no introduïm aquesta dificultat extra. Si volem, amb alumnes una mica més grans, saber, diguem, això, no? I la idea de convexitat d'un poliedre, que també la podem treballar molt bé amb materials manipulatius. Sí? Bé, quan dèiem lo de... Podria tirar tres fotografies. Fixeu-vos que una de les maneres de definir una figura com aquesta són les projeccions amb els tres costats. Amb aquestes tres coses d'aquí jo em puc imaginar aquesta idea de tres dimensions. La idea ser aquella... imaginatiu, Sí, has de ser bastant, has de ser bastant imaginatiu, però és guapa. Bé, amb la qüestió de visualització ens mourem... primer, hi ha materials manipulatius, el de l'espai Jordi Esteve, són tots tres, l'estructuro, el trídio i les torres amagades, per fer un... De fet, els tres fan el mateix, que és a partir de visions o bé des d'una sola cara o bé des de... o bé representant-ho aquí sobre, aviant des de quin lloc es veu, o aquest i aquest, que de fet s'assemblen bastant. Aquest el acabem de rebre i és molt maco, però explicaré bàsicament aquest, que és de petits, i si vols afegir una cosa. Fixeu-vos-hi que pots tenir o una targeta o en pots tenir dues. Si jo miro des d'aquí, jo el que veig és això d'aquí darrere. Si jo miro des d'aquí, com que aquesta queda darrere, el que veig és això. Si jo miro des d'aquí, el que veig és això, i si jo miro des d'aquí, el que veig és això. Això és la solució, d'acord? Aleshores, és clar, els hi dones aquestes dues coses amb els nanos i que posin les d'allò aquestes. Hi ha un seguit de targetes per fer, com que és de nat en val moltíssim. Però tenim materialitzacions. Sí, sí, tenim materialitzacions, l'autor està per aquí, en el seu blog, que ara hi farem referència en el nostre, doncs ho ha construït per la versió casolana. Que dona el pego o no dona el pego? Total. I és baratíssim.
Sí, això és... Una cosa, aquests materials, suposo que, o gairebé segur, que l'Espai Jordi Esteve, en el curs que ve, farem algunes visites perquè els pugueu tocar. Estarà fet en el Laboratori de Matemàtiques de l'Autònoma i ja us avisarem de dir, mira, tal dia, deixem materials per aquí sobre, no hi haurà xerrada ni res perquè els pugueu venir a tocar, a fer fotografies o a mirar. Sí, fins i tot vam fer una fa poc amb alguns mestres justament sobre aquests tres materials. En vam fer una prova. Sí, aquests tres materials, si entreu a l'Espai Jordi Esteve i poseu els noms en el buscador de materials, trobareu activitats, alguns vídeos d'aquests materials, algunes idees que podeu trobar servei. Bé. Com que aquest l'explicarem més llargament amb el salto, però fixeu-vos que aquí ja no són materials manipulatius, sinó que són àplets. És a dir, tu veus aquesta fotografia d'aquí i aleshores has de saber des d'on està tirada si l'original és aquest. I aleshores, és clar, has d'anar a on et sembla que està tirat i un cop hi vas, aleshores la cosa serà correcta o no. Aquest d'aquí... Aquesta manera de donar les adreces és, a partir de l'aparició del Twitter, com que les adreces eren molt llargues, hi ha uns, per exemple, si tu poses GOO de Google.gl, el que et fas és cursar-te l'adreça. Llavors, quan hàgiu de passar a pàgines web, per exemple, si voleu anar amb aquest d'aquí, posant això, i a darrere aquestes cinc lletres, bueno, i nombres, 9, D minúscula, B majúscula, Q majúscula, Y, us sortirà aquest applet. Els que treballeu amb U1 amb nanos de secundària, quan els hi voleu passar una adreça, els hi passeu aquestes 5, ells saben que això va davant i funciona. Aquest és un altre àplic que es veu des de dalt, des de davant i des del costat, que ara en parlarem més, i aquest és un joc que ja es comença a fer famós, que és el joc dels gratacels, que és... aquests gratacels tenen un pis, dos pisos, tres pisos o quatre pisos, si jo em poso des d'aquí, jo en veig quatre. Aleshores, segur que aquí val de 1, aquí val de 2, aquí val de 3, aquí val de 4. Si jo en veig un, quin serà? Doncs sabré que aquí anirà el de 4. La condició és que no hi pot haver a cap fila ni a cap columna cap gradacel, o sigui, gradacels de la mateixa altura. Com sudoku, diguem. Sí, el museu de la... Del MACA, el MACA té una materialització preciosa. D'aquestes que donen guany. Sí, sí, que encara qui sap que he jugat agrada agafar-ho. Un comentari, ahir hi ha una lletra i entre parèntesis diu L, perquè com és la L, confon amb la I majúscula i per tant hem posat L només. Són cinc les que s'han de posar. O sigui, és IDTQD. No, és L. Ah, IDTQD. L de tu... Bé, també hi ha exercicis de llibre o de quadern. És a dir, mentre aquí els quaderns de càlcul continuen posant allò sumes i sumes, doncs veieu, aquest és un d'alemany que la nena està davant del mirall i aleshores t'has de dir que veus el mirall. Veieu? Aquest, el gorro el té cap... Crec que no és un mirall, és una finestra i tu has de dir, si estàs des de l'altra banda, que veus... Bueno, poden ser dos exercicis diferents o és el mateix? És que com que no sap on té la dreta i l'esquerra. Clar, ara és una altra vegada. Bé, però la resposta és diferent. Aquest és la... Aquests quatre clics estan mirant aquesta edificació i algú dels quatre veu aquesta figura. Quin dels quatre? El que va de blau, el que va de blanc, el que té el cabell ros o així. I l'altra cosa que pots fer és que dibuixin el que veu cadascú dibuixat a sobre paper quadriculat o el que sigui. I aquest és un altre d'un quadern holandès, que aquesta és una posició, aquest està mirant des d'aquí i et pregunten quina d'aquestes quatre són. Admeto públicament que m'he equivocat, que tenia el Raül David i és un mirall i no una finestra, perquè ja la creu en la primera, no? En la primera. Però oi que podíem posar un altre exercici que era una finestra? Sí. Molt bé. Per acabar amb aquesta idea de les vistes, no? De les fotografies laterals, les plantes i alçada, no? I aquesta qüestió. I en els documents aquests que fa... perdoneu, que el tinc aquí. Aquí, aquest és el document, marc conceptual, que també és del Consell Superior d'Avaluació, igual que un que ja havíem esmentat al començament. Apareix aquest exercici, que és un exercici que va aparèixer a la prova de PISA.
o està comentat en el marc conceptual de PISA. Jo no sé si exactament ha sorgit aquest problema. És el de l'Ange, el problema. I la idea és, donant la vista lateral i la vista frontal d'un objecte, la pregunta és quants cunts s'han utilitzat per crear aquest objecte. La gràcia que té aquest problema és que no té solució única, diguem, sinó que hi ha diferents disposicions de cubs que donen aquestes vistes. En realitat, el que es pretén és que els alumnes puguin veure que es pot fer des de fins a 6 cubs fins a 20, d'acord? I ara, no, passaré al... Perdó, passaré directament al aquí, que l'he posat. El post del... Aquest és un post del blog del PuntMath, on està analitzat una mica, això era per ensenyar-vos el blog aquí, i aquesta. Podia ser aquesta disposició o podia ser aquesta altra. Això el que hem fet és, l'applet aquell que ha comentat el David, que podia fer, que donaven les vistes i nosaltres construíem l'objecte que complés amb aquelles vistes, el fem servir per construir i després fem còpia de pantalla i aquí estan, no? Aquestes són les dues solucions que es permeten fer això. Però proposat amb alumnes, el vaig proposar un dia per deures, o sigui, amb aquestes, sí, que s'imaginessin, a veure, era un cap de setmana, o sigui, tenia uns quants dies, i quan van tornar vaig veure que havia moltes possibilitats diferents en què em donaven la solució. Alguns feien servir perspectiva cavallera per representar els conjunts de cubets. Alguns altres feien com vista aèria i per representar quan havia un sol cubet i quan havien dos, veieu que havia uns que posaven 1, 2, 2, 1, o uns altres que posaven tot i poso una creu quan és doble, no? Diferents maneres de representar-lo. Altres que buscaven maneres de fer-lo amb coses que tenien en la casa i tirar fotografies, no? Que era la mateixa idea aquí, amb unes peces de dòmino. Aquesta amb trossets de pa. Era el dia del gazpacho. Sí, de pa. I aquesta altra que té una intenció de ser exhaustiva perquè comença amb el màxim nombre de cubets, que és amb 20, i comença a treure capsetes, no, perquè són capsetes, procurant que sempre tinguin les mateixes vistes, no? I hi ha tot un treball aquí que, clar, no està acabat totes les fotos possibles, però indica una mica per on poden anar treballant. Per tant, és un problema que dona molt de sí, diguem. No només perquè nosaltres donem fotografies per descriure un objecte i ells han de trobar l'objecte, sinó que la manera en què representen la resposta és molt, molt interessant. Per exemple, una altra experiència amb un que és similar, potser una mica més fàcil, diguem, és amb aquesta vista de la dreta i aquesta des de davant, quin és el cos? I, per tant, hem de tenir clar què volem. Volem que representen la solució en dues solucions o que ens construeixen la solució amb cubets que poden ser cubets encaixables, aquest nen que l'ha agafat en daus i ha tirat fotografies, però hem de decidir. Després, com volem els que dibuixin? Els volem en perspectiva cavallera o en isomètrica? Els nens de l'ESO saben això, perquè ho fan en plàstica tot això. Però nosaltres, bueno, almenys jo, no el faig servir tant com podríem fer-lo servir per treballar la idea de la visualització. Si són més petitets, les trames quadriculars o simètriques els serveixen per dibuixar. Fer això pols és molt complicat. Però, clar, també com ho volem? Amb alçada, com ho feia aquesta nena sobre paper quadriculat, que equivale a la malla quadrada que deia el David, que el fem servir, per exemple, el GeoGebra, com està fet aquest, o el volem fer, volem, per exemple, que facin servir l'Applet i facin còpia de pantalla i ens el pegui. Totes són vàlides, però el que passa és que totes aquestes coses apareixen en la realització d'aquesta activitat. Per exemple, amb què tenim prou? Si ens donen el mínim i el màxim o si ens donen un exemple de cadascuna? No? Perquè, clar, aquesta es pot fer amb 10 cubs, amb 9, amb 8, amb 7, amb 6, amb 5. D'acord? Què ens interessa, per exemple, amb 5? Que ens donin un exemple o que ens donin tots els exemples possibles? Aquí hi ha 4 exemples amb 5 cubets que permeten obtenir aquestes vistes des de davant i des de la dreta. Però
què passa, amb quin grau d'exhaustivitat demanava. Però i si permetem que els cubets volen, què passa? Si el fem amb daus, no podem permetre que els cubets volen, perquè no ho aconseguim. Però amb l'applet és possible fer el que volen. No? Enteneu el que dic, no? Que puc posar un cubet i que a sota no hi hagi cap, però que les vistes sí que se compleixen, i per tant de, amb 5 cubets hi ha, si no ens hem equivocat, aquestes 10 possibilitats de que donin aquestes vistes des de davant i la dreta. Per tant, aquesta tasca la podem fer tan llarga o tan, diguem, o tan difícil com vulguem. I podem proposar coses diferents als diferents alumnes, no? Diferents grups que treballin en diferents registres i després posar tot això en comú. D'acord? Bé, ara tu. Per acabar, acabem. Aquesta és l'última. Sí. Vam intentar fer un quadre, lo de geometria, mesura i àlgebra. Està explicat de començament, no? Que la idea de l'espai i la forma és un bloc on les activitats involucren diguem, activitats que tenen més a veure en geometria, algunes que involucren en l'àlgebra i també en la mesura. Es pot treballar el pla i l'espai, i aquí fixeu que hi ha tota la qüestió de les manipulacions, les representacions, cada cosa jugarà el seu paper, i aquesta part que nosaltres li hem donat bastanta importància en aquesta xerrada, que és el pas aquest de, des d'identificar, a descriure, a representar, a comunicar, és el que et fa el tancament, perquè si us heu fixat, la geometria de conceptes no n'hi ha masses. És quan estàs a les activitats que agafes els conceptes, els poses allà i són els que et donen els noms, i a partir d'aquests noms tu transmets el que saps amb els altres. Jo diria que amb això hem acabat. La idea bàsica és aquesta, que nosaltres pensem que és un bloc que permet molt treballar per activitats i que l'únic que hem de tenir en compte és això, que les activitats siguin valencianes, tampoc. Que estiguin equilibrades, diguem, en el disseny. Ah, valencianes. Sí, això no es diu valenciada. No, aquí no. Que estiguin equilibrades, en el sentit que fem activitats que no només treballen de pla, sinó l'espai, que no només siguin dibuixant sobre paper, sinó que siguin amb materials manipulatius, amb maplets, amb GeoGebra, amb estructures estàtiques i també en moviment, no? Parlar de simetries, de girs, de traslacions, tot això, però sempre en un ambient de resolució de problemes, i aquest ambient de resolució de problemes el podem aconseguir a partir d'unes bones activitats. Nosaltres hem fet una tria, hem triat 3 per xerrar amb vosaltres sobre aquests temes. Sí? Pues molt bé. Moltes gràcies. Gràcies.